Amb 88 metres d'altura, el nou Hotel W, conegut com a Hotel Vela, domina la perspectiva de les platges de la Barceloneta. A pocs dies de la inauguració, centenars de persones han protestat contra el que consideren la privatització d'un espai públic. Tot i les fortes onades, s'han fet a la mar en rais improvisats, flotadors i llanxes. Volien fer un setge aquàtic a l'hotel de luxe, situat a prop de la nova bocana del port. Els manifestants han desembarcat a l'espigó que hi ha al peu de l'hotel i han desplegat pancartes demanant-ne l'enderrocament. Denuncien que incompleix la llei de costes, la mateixa llei que ha emparat la demolició d'edificis i xiringuitos arran de mar. Han tirat les tanques que protegeixen el recinte de l'hotel i han fet pintades per reclamar mesures contundents. Creuen que l'hotel tindrà un gran impacte visual i social. Ens han robat l'horitzó, són una bomba immobiliària per al barri i és un símbol de com la ciutat és governada per a les empreses i el benefici privat. La setmana que ve, representants de la campanya i 10 entitats presentaran un contenciós contra l'Ajuntament de Barcelona i ports de l'Estat per haver autoritzat la construcció de l'hotel.